Els carrils bici a Elx són el reflex d'una falta de projecte global i uns quants intents amb criteris molt dispars. Tenemos un sistema de préstamo de bici que funciona súper bien, pero que no tiene conexión entre ellas. Para poder llegar de una a otra tienes que subirte de mala manera a la acera. Es tracta d'una trama inconexa de carrils bici que col·lectius i usuaris fa temps que demanen connectar. La movilidad en Elche tiene que cambiar muchísimo y necesitamos un impulso que ya se está notando un poquito en el ayuntamiento, pero un impulso mucho mayor. Un impuls que les administracions semblen haver entès en el context de la crisi sanitària i que a Elx ja s'està notant, per exemple, a l'avinguda Alcalde Ramon Pastor. Abans de que acabi l'any hauria d'estar complet aquest carril bici, que el que fa és connectar el carril bici de la circunvalació sud en el carril bici de l'Avinguda de la Llibertat, on també tenim previst fer aquesta adequació que teníem ja pensada des de fa un temps, i per tant fer tot aquest anell ciclista de la ciutat en condicions. Però no n'hi ha prou amb un anell ciclista per a desplaçar-se per la ciutat. En Elche necesitamos más carriles bici segregados de lo que es el tránsito de coches para conseguir que la gente reciba esa seguridad. Y los conecte porque están aislados, uno aquí, otro allí. Amb aquesta idea, l'Avinguda Novelda, José María Buch i l'Avinguda d'Alacant incorporarien els pròxims carrils bici. Estem plantejant-nos ocupar bandes d'aparcament i fer carrils bici bidireccionals. La idea és completar tots aquests punts en els pròxims mesos amb aquest caràcter més definitiu. Recuperar el temps perdut en matèria d'infraestructures ciclistes no serà fàcil, però pareix que els pròxims mesos seran intensos en el camí cap a la mobilitat sostenible. Mantinte al dia sobre mobilitat sostenible en tv.margalló.org.